Yasmín. El prat no copula en aquest quadre de vida. Una flaire aïllada, sola en definitiva. Una flor que ha esclatat blanca i, el temps, ha esgrogueït frenant la il·lusió. L'impuls fervent et feu ballar el jazz admirant el saxofonista de trompa vigorosa, que ara hi marxa amb les corbes perfilades de la noia esvelta que seia al costat. Sembla que el desengany et sigui fidel. Els llavis es despleguen iròniques perquè ningú pitja el botó ardent i, despitada, remous la teva figura, desfullant el destí amb ànsia. Sents el rebuig aferrat al pit, a les cuixes, al sexe inútil, al plaer monòton de l'angle esquerp del mascle que no et mira, que no et busca, que t'oblida. Yasmín, l'enuig t'absorbeix i et fa mirar enrere. No hi haurà cultiu de tu, no hi haurà fruit, reposes al gerro de les inoportunitats. Car la ciència avança desenfrenada, el desig de la proveta que esclata i fecunda, in vitro és aquest nen que tens a les mans. Al prat hi juguen nens, la remor dels seus xiscles m'arriba, Yasmín, tu ets una més. Vigiles el teu nan dels perills, una fotografia et regalaria, el teu rostre satisfet, pura poesia. No és una pel·lícula, és la vida. Flash dispara la càmera. Retinc el moment perquè no s'escapi mai.